Gràcies, presidenta. Senyor president, què pensa fer vostè per garantir la cohesió social a Catalunya l'any 2014? Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Navarro, la primera cosa que hem de fer és aprovar els pressupostos, perquè són els que tenen les polítiques públiques que poden ajudar a millorar i a garantir aquesta cohesió social. Pressupostos que, desgraciadament, no comptaran amb el seu vot favorable. Té la paraula per repreguntar l'il·lustre senyor Pere Navarro. Senyor Mas, vostè m'ha confirmat el que pensava. He buscat al diccionari què significa la paraula hipocresia. I significa simulació de qualitats o sentiments que hom no té. Vostès estan parlant tot el dia de diàleg i no dialoguen. El dilluns vam veure una entrevista que li feien al president d'Espanya, el president Rajoy, i vam descobrir sorpresos quan li preguntaven si parlaven, diu no, és que el senyor Mas no em truca. I el president Rajoy diu irresponsablement no, és que jo tampoc el penso trucar. Potser que es parlin, potser que dialoguin de veritat, potser que facin cas a la proposta del Partit Socialista que els hi ha demanat a uns i a altres que reuneixin la comissió bilateral en el moment de més dificultats i de més crispació de relació entre els dos governs. Però és que, a més, parla de suport internacional. Segon exemple, suport internacional al procés. No li critiquem que el busqui. Ara, vostè creu que el president de la Generalitat de Catalunya ha de rebre al Palau de la Generalitat de Catalunya a un líder racista, d'un partit racista i xenòfob italià? Greu error, senyor Mas, greu error. Nosaltres no l'haguéssim rebut, el senyor Maroni. I tercer exemple, vostè ha parlat dels pressupostos. Els pressupostos que s'aprovaran avui, després d'informes que han fet Intermón Oxfam i la Creu Roja, que diuen que les seves polítiques, vostè que ha sigut el campió de l'austeritat i de les retallades, diu que les seves polítiques incrementen la desigualtat. I, desgraciadament, sí, senyor Mas, no aprovarem aquests pressupostos, no votarem aquests pressupostos perquè volen dir més retallades, perquè volen dir més desigualtat, perquè volen dir menys cohesió social, perquè vol dir que tindrem menys sanitat, menys educació, perquè vostès no saben d'on han de treure aquests 2.300 milions, que és el 10% del pressupost, que és l'1% del PIB a Catalunya. Per què no garanteixen les beques a menjador? Per què no garanteixen oportunitats pels joves i pels aturats de llarga durada? Per què no garanteixen un futur a la gent que ho té pitjor? Senyor Mas, la hipocresia no ha de ser la marca d'un govern. La marca d'un govern ha de ser buscar solucions i Catalunya es mereix un president que sempre digui la veritat. Moltes gràcies.